Loli, què fas? He repintat la pintada que va fer el Carles. Però se suposava que la volíem treure. Amb lo que molen els coloraines. Per cert, on anaves? Estava fent un test d'internet de Cuánto conoces a tu mejor amiga, m'ha preguntat de què treballes i no ho sé, venia a casa teva a preguntar-t'ho. Sóc la teva millor amiga? Doncs sí. Veuràs, legalment no treballo de res, però a vegades ven pa amb tomàquet. Aquesta opció no està al test, diré que ets fornera. Vale. Que dormis bé? Papi, explica'm un conte. És que vull anar a parlar amb el Jordi. A sobre que jo dormo la siesta cada dia perquè us relaxeu una estona? Així que aquestes tenim. Prepara't per sentir el millor conte del món. Hi havia una vegada, en un bosc molt llunyà, resulta que hi vivien 1, 2 i 3 porquets que van decidir marxar de casa la seva mare. Poden ser il·luminatis? D'acord. 1, 2 i 3 porquets il·luminatis que van decidir marxar de casa de la seva mare. El porquet il·luminati més petits de tots es va construir una casa de palla. Pot ser una casa d'Abduskan? Què és Abduskan? No sé, una paraula. Vale. Es va construir una casa d'Abduskan. L'il·luminati mitjà, en canvi, va decidir construir-se una casa de fusta. I l'il·luminati gran es va construir una casa de maons, molt més resistent que les demés. Una bona tarda, un llop ferotge va arribar a la casa d'Abduskan del petit il·luminati. Pot ser una Yuoki salvatge? Vale. Una Yuoki salvatge va arribar a la casa d'Abduskan del petit il·luminati i va dir: "Obre'm la porta!" Però l'il·luminati va dir: "No, aquí no volem a Yuokis." Llavors la Yuoki va dir: "Doncs ballaré i el teu Abduskan ensorraré." I va ballar i va ensorrar l'Abduskan. Oh, com la Yuoki va veure que per més que ballava la casa no s'ensorrava, va decidir entrar per la finestra. Entrar per la xemeneia. Però el que no sabia és que els 3 porquets il·luminatis havien posat una olla amb aigua bullint que li escaldaria el cul quan aterrés sobre seu i marxaria fugint d'aquell lloc per sempre. Papa, a la Yuoki mai no s'escaldaria el cul. És un fantasma. Vale, i llavors com fan que no torni mai més? Doncs hi ha una manera molt fàcil. Invocant el totpoderós Shaggy amb el guantelete de Thanos que faci un xasquido suprem deidal i celestial i que així el destrueixi per sempre. I així ho va fer. El Shaggy va destruir a la Yuoki sense deixar rastre d'ell. I els 3 porquets il·luminatis van poder ser feliços per sempre. I vet aquí un gat. I vet aquí un gos. Que aquest conte ja s'ha fos i tu no t'has adormit.